Per primer cop, Granollers compta amb un estudi sociològic sobre la realitat dels homes i les dones a la ciutat. El document, fet a partir de gairebé 800 enquestes telefòniques, està fet amb una perspectiva de gènere per conèixer possibles millores en les polítiques d'igualtat de gènere. Un dels àmbits on es veu més aquesta desigualtat és en el formatiu i el laboral. Segons l'estudi, les dones joves i adultes tenen un nivell més alt d'estudis, però alhora menys taxa d'activitat i més atur. A més, només en un 36% dels casos són les dones les que aporten la majoria dels principals ingressos familiars. També estan en menys alts càrrecs i fan feines relacionades amb la cura de les persones. Es constata que el mercat de treball està segregat en sectors més feminitzats i d'altres més masculinitzats, on es reprodueixen els rols de gènere. Es visibilitzen que encara hi ha desigualtats i que aquestes desigualtats, a còpia de no treballar-les, si intentem fer veure que no existeixen, les desigualtats continuaran reproduint-se. És important ser-ne conscient de que el nostre rol de gènere, el fet d'haver nascut nena o nen en aquesta societat i haver-me socialitzat ja amb una sèrie de rols, fa que després el comportament social és el que és. I és important ser-ne conscients que les coses poden canviar. L'estudi constata que més dones grans viuen soles perquè viuen més anys i que, per tant, a l'hora d'abordar la dependència cal incorporar la mirada de gènere. L'informe també precisa que les granollerines tenen fills de mitjana als 24 anys, 4 anys abans que la mitjana catalana. Aquests estudis, aquests anàlisis ens serveixen per veure aquelles coses que van bé, però a mi, essencialment, el que m'agrada és veure aquelles coses que no van prou bé. És evident que hi ha un objectiu, que el nostre programa d'actuació municipal del govern de la ciutat té la igualtat com un dels grans objectius i, per tant, aquest estudi ens serveix, sens dubte, per veure on tenim les mancances. L'estudi recull que hi ha més homes propietaris de llars que dones i que el percentatge d'habitatges amb només una mare amb fills és força superior als que només tenen pare amb fills al seu càrrec. L'estudi, que es pot consultar a la web municipal, també analitza quins són els canals a través dels quals s'informa la població. BOTV ocupa la segona posició, només per darrere del butlletí municipal Granollers Informa. Pel que fa al grau de coneixement de les polítiques d'igualtat i dels serveis que s'ofereixen des de l'Ajuntament, es constata que els serveis orientats a les dones són poc coneguts entre la ciutadania, però molt ben valorats. En canvi, les activitats organitzades per l'Ajuntament orientades a la igualtat de gènere, com el Dia de la Dona o el Dia contra la violència vers les dones, presenten un grau de coneixement superior. Compartir aquest espai. Se me sent, si m'allunyo una mica? Sí, no? Perquè no és sempre usual que puguem trobar tants espais i aquest voldríem que fos un espai de presentació de dades i també un espai de reflexió sobre el propi títol que ja ens informa. És a dir, nosaltres volem conèixer la pròpia ciutadania de Granollers i per tant li posem una mirada de gènere perquè sabem, i al llarg de l'estudi hem anat destriant amb diferents variables, que encara la igualtat entre els homes i les dones no està efectivament assumida. Una cosa és la igualtat formal davant de la llei, que aquesta evidentment que sí, però el que és la igualtat efectiva, és a dir, de què ens responsabilitzem més nosaltres, de què responsabilitzen més els homes, és quelcom que encara no està equilibrat. I és per això que cal continuar esmerçant recursos precisament per generar coneixement i que aquest coneixement ens ajudi a visibilitzar on són encara els punts que ens hem de ficar, que ens hem de penetrar molt més per remoure els obstacles que fan que encara siguem en una societat que no és veritablement encara igualitària. Vull agrair, per descomptat, tota la bona acollida que ha tingut l'Ajuntament de Granollers, tant a nivell institucional com a nivell tècnic com a nivell, evidentment, humà, a la pròpia Diputació de Barcelona, que ho fa possible, i per descomptat a les més de 800 persones que han participat en aquest estudi, perquè és molt important cedir el nostre temps, sobretot si després intentem generar, a través d'aquesta escolta activa, un coneixement que ens ajudi a visibilitzar on som i sobretot cap a on volem anar. Aquí us hem preparat un índex perquè prometo molt, com a sociòloga tenim la deferència, hi ha alguna sociòloga aquí també a
que comparteix la tarda amb nosaltres, tenim sempre molta importància li donem i molta necessitat de donar moltes dades, però també sabem que l'estudi finalment serà publicat i que, per tant, podreu accedir-hi a través del portal web de l'Ajuntament i alguns exemplars que es podran repartir, i per tant no entrarem en totes les dades que hi ha a l'estudi, sinó una mica d'aquelles que ens han sobtat més i que després, en tot cas, s'obre perquè puguem fer un debat obert. Per què fem aquest estudi? Doncs aquest estudi ho fem perquè volem conèixer la realitat social d'aquesta ciutat amb una mirada nova. Nova, primer, perquè no és tan usual que els estudis sociològics apliquin ja d'entrada la perspectiva de gènere, i nova també perquè volem mostrar que la transversalitat de gènere hi és a tot arreu. M'explico. La transversalitat de gènere no és més que posar sempre a l'anàlisi de tota política pública, a l'anàlisi de tots els serveis, a l'anàlisi de tots els àmbits, l'esport, la salut, l'ocupació, les polítiques socials, tot la mirada de gènere, que la mirada de gènere és quines necessitats tenim les dones i quines necessitats tenim els homes i, per tant, quin impacte acaba tenint la política pública vers la quotidianitat de les persones. Per tant, aquest estudi és pioner en aquest sentit i, a més, aboca tota una sèrie de 7 objectius específics que donguin compte d'aquesta realitat, però que, a més, ens ajudin a què? Ens ajudin a posar en marxa indicadors per l'observatori. Necessitem dades i dades rigoroses. És un punt de partida, no és un punt d'arribada, és un punt de partida, a partir del qual puguem tenir una bona radiografia i, a partir d'aquesta radiografia, créixer generant més indicadors sobre la pròpia ciutat. A més, volem apropar la ciutadania a l'Ajuntament i l'Ajuntament a la ciutadania, és a dir, obrir encara més que es conegui tot el que s'està fent a nivell de transversalitat i també totes les polítiques que s'estan fent des del CIRT. Volíem també, a més, tenir aquest coneixement i, sobretot, veure de quina manera podíem millorar tots els serveis. És a dir, tot un conjunt d'objectius que pensem que hem assumit. Com ho hem fet? Ja la pròpia regidora ja us ha informat. Nosaltres el que hem fet és partir d'una base metodològica amb la qual es combini tant la mirada quantitativa com la mirada qualitativa. És a dir, allà on els números poden ser interpretables, li posem aquella qualitat, aquell matís que ens dona molt més les tècniques qualitatives. Com ha estat el procés metodològic? El procés metodològic parteix primer d'unes dades estadístiques, de l'anàlisi d'aquestes dades estadístiques per situar-nos, que prometo que ara no us ho faré perquè l'estudi ja està, a situar-nos a nivell demogràfic. És important veure per què les dones envellim més, a quines edats comencem a quedar-nos soles, com s'ha de vincular les polítiques socials i les polítiques d'apoderament i com s'ha de vincular la dependència amb el mercat de treball. És a dir, les dades demogràfiques, que ara ens les saltem per no fer-ho més llarg, ens mostren que estem en una societat, i aquí Granollers, una societat que està poc envellida però que ja comença a visibilitzar-se que el sobreenvelliment té un gènere i el sobreenvelliment és femení, és a dir, el sobreenvelliment significa aquelles dones més grans de 85 anys i moltes d'elles a més viuen soles. Per tant, a nivell de ciutat és important conèixer cap a on anem, com ens reproduïm, si tenim la taxa de repoblació sí o no, i a més quanta gent gran tenim, si hi ha més dones, més homes, per habituar molt millor o per adequar i planificar determinats serveis. Per tant, inicialment vam fer una mirada estadística i després vam construir una enquesta sociològica que va ser coconstruïda amb el Comitè Estratègic d'Igualtat, perquè el que volíem no era una mirada externa de l'Ajuntament, sinó el que volíem era posar en valor la pròpia feina que fan tots els tècnics i les tècniques i els CAPs i les CAPs. És a dir, volíem posar en valor la feina que ja s'està fent al propi Ajuntament i, per tant, nosaltres vam acabar de dissenyar aquesta enquesta que té un marge d'error d'aproximadament sempre menor del 5%, que estem parlant de 790 enquestes vàlides i que tenia una durada de 15 minuts. Que Déu-n'hi-do, perquè penseu que una de les característiques de la nostra societat a l'actualitat no és precisament la paciència i, per tant, sempre estem molt en una societat molt de links, no? Tot és inputs constant, no? Fixeu-vos, i si no,
us convido a que algun dia davant de quan estigueu a la feina o quan estigueu a casa veieu que moltes vegades quan nosaltres ens apropem al coneixement, a les pantalles, tot és a través de links i d'imatges, no? O sigui, cada vegada estem perdent més aquesta estona de llegir amb reflexió. Per tant, molt mèrit que hagin aguantat 15 minuts i una mica més algunes persones. I en aquesta enquesta el que hem anat tractant, aquí només us faré 5 cèntims de les principals dades, però en aquesta enquesta que la podeu trobar a l'informe sencer, hem anat abordant des del mercat de treball, a la formació, a l'habitatge, a la salut, a la violència masclista, a molts àmbits, per visibilitzar que el nostre comportament encara no és igualitari i que per tant cal remoure encara determinats obstacles que hi ha. Una altra aproximació per tancar el procés metodològic és, a més, vam fer una sèrie d'entrevistes en profunditat i un focus group que va funcionar molt bé, perquè en aquests focus groups el que vam anar a buscar són aquells agents claus de diferents sectors de la ciutat que ens parlessin tant del seu sector, que ens parlessin de l'esport, que ens parlessin de l'educació, que ens parlessin de la salut, que ens parlessin de les línies estratègiques. Cadascú parlés de la seva mirada, però després trencar aquesta mirada i fer un discurs col·lectiu. És a dir, després no quedar-nos únicament amb què pensem des del nostre target o des de les dones empresàries, des de la salut, no únicament com aquest sector, sinó a nivell de posar aquesta mirada de gènere a la ciutat. Va ser un grup molt maco, que vull agrair també el temps que van dedicar, i finalment, com ja us he comentat, ha treballat el propi Ajuntament a través del comitè. Fet tot això, sabem unes quantes dades interessants. Una de les primeres dades és que a nivell, per exemple, de mercat de l'habitatge, el comportament més habitual d'aquí, i si es veu aquí en pantalla, és que el lloguer és la primera opció entre la població de Granollers. I aquí aquestes dades són bastant similars entre el comportament del lloguer tant per part de les dones com per part dels homes. És cert que a nivell metodològic penseu que hem agafat població més gran de 18 anys, de 18 fins als 65 anys. Per tant, el comportament que tenim aquí a nivell del lloguer és bastant similar entre els homes i de les dones i és el primer de les opcions. I seguidament, que seria la tercera i la quarta, us convido a que mireu les dues columnes, o les 4 columnes. Què ens expliquen? Doncs ens expliquen d'entrada, la primera, la tercera, començant per la part esquerra, diguem-ne, la tercera ens explica la propietat individual, és a dir, qui és el propietari de casa teva? Sí? Doncs tu contestes, jo sóc el propietari com a home o jo sóc la propietària com a dona. I els homes, que són els taronges, surten més propietaris de la llar. És a dir, visibilitzem que els homes, en termes generals, són més propietaris dels habitatges aquí a Granollers. Però fixeu-vos ara en la quarta. La quarta ens parla de la copropietat, és a dir, ja sigui un matrimoni o una parella de fet o com sigui, però sí una propietat compartida. I aleshores fixeu-vos com és el nostre comportament i com és el comportament sociològic, que és que a la quarta, precisament el que ens visibilitza és que les dones són més copropietàries que no pas els homes. Em seguiu? És a dir, el que és important és que la pròpia ascripció que tenim de la propietat, i és molt important perquè és la propietat de l'habitatge, els homes tenen un comportament diferent no només en termes econòmics, que pot ser, sinó també en termes de com visibilitzen que ha de ser el seu rol per portar-ho endavant. Per tant, així diem que els homes són i presenten més propietat en termes de l'habitatge que no pas les dones i que les dones assumim més la copropietat del nostre habitatge. I la segona, el tipus de llar. És important també evidenciar aquestes dades d'aquí. Resulta que un 4,9% davant del 0,8% estem parlant de llars monoparentals, perquè ens interessa molt qui compra o lloga per saber exactament si aquesta parella es queda a l'atur, si aquesta persona es queda a l'atur, com podrà fer front. És a dir, el tema de l'habitatge no és únicament part de la llar i de l'estabilitat que dona a moltes persones i moltes famílies, sinó a més va vincular als temes de salut, temes de mercat laboral, inclús temes de formació com veurem més endavant. Aleshores,
Fixeu-vos, les llars monomarentals, és a dir, que hi ha una dona responsable sola davant dels seus fills o filles dependents, petits i petites, estem parlant que aquí, fent una incursió, estem properament o molt pròxim a un 5%. D'aquest 5% es redueix a un 0,8%, com bé ens informa, que són llars monoparentals, és a dir, que és un home el que es fa càrrec a nivell individual dels seus 2 fills o dels fills que tinguin. Per tant, això també és una dada interessant perquè, fixeu-vos, en principi, les polítiques d'habitatge es pensen que són iguals pels homes i per les dones. Únicament fent una mirada molt més global, ens adonem que el nostre comportament també és diferent i que per això és important disposar d'aquestes dades precisament perquè si volem transformar part de la societat i volem arribar a fer canvis més qualitatius, és important veure on són elles i on som ells. Continuem en termes de situació laboral. La situació laboral en termes globals per les dones, tot i que ha millorat, continua sent en termes globals pitjors que la dels homes. Per què? Doncs perquè la nostra taxa d'activitat, la taxa d'activitat de les dones és inferior, pràcticament en 10 punts, i a més també en termes d'atur, és a dir, en termes de desocupació. I això és important perquè, fixeu-vos, l'atur, la taxa global, estem parlant d'un 16,3%, aquí a la ciutat en el moment en què nosaltres ho vam analitzar, i les dones estem per sobre en un 18% i els homes se situen en el 15%. Per tant, en termes globals, la situació de les dones en relació al mercat de treball és lleugerament pitjor que en relació als homes. I no només per la taxa d'activitat o per l'atur, sinó també perquè resulta que qui acaba aportant més ingressos a la llar? Doncs en termes generals, qui acaba aportant més ingressos a la llar són els homes. I això tornaríem una altra vegada a girar tot el cercle. Em seguiu? És a dir, tenen millor, tot i que la situació és complicada pels homes i per les dones perquè el mercat de treball encara no està en el seu millor moment. Però no és menys cert que per nosaltres, la majoria de les dones, és més complicat. És més complicat per accedir-hi, és més complicat per promocionar i també és relativament més fàcil que en un moment donat ens quedem a l'atur perquè les xifres ens informen i perquè sabem que hi ha aquest comportament tant a les grans com a les petites empreses. I clar, això ens porta després a la capacitat que tenim de generar economia i per tant ens informa que si fixeu-vos entre la columna dels homes i de les dones, en termes globals, el 52, que podríem dir un 53% dels homes, són els principals proveïdors econòmics a casa seva i en canvi les dones també ens diuen que és la meva parella en un 33%. Per tant, sumant totes aquestes dades ens informen també que el mercat de treball encara té biaixos de gènere i per tant no podem negar-ho. I també és important que després ens visibilitza molt com les dones hi som, però hi som majoritàriament a ocupacions molt vinculades a la cura. És a dir, molt vinculades ja sigui a l'educació, a la salut, als serveis socials, a la cura de persones dependents, sí? I que són precisament ocupacions que no estan molt ben valorades o que no estan, no valorades socialment, valorades econòmicament. I això ens porta, per què? Doncs perquè majoritàriament moltes dones encara continuem sent les procuradores o les cuidadores principals de la nostra llar. I això fa que finalment, quan nosaltres mirem no només les taxes d'atur o les taxes d'ocupació, sinó quan acabem mirant totes les com estem a nivell de situació laboral i d'activitats, veiem, potser la gràfica és una mica més petita, però que a nivell de lideratge, així com els homes situem amb un 3,2% d'alts càrrecs i gerències, les dones només assumim un 1,2%. I aquest comportament continua donant-se progressivament i amb totes les professions més vinculades a la cura, són les professions que més s'acaben feminitzant. I totes aquelles professions més vinculades a l'acció i les tecnologies s'acaben masculinitzant molt més. Això no és ni bo ni dolent. Vull dir, el missatge d'aquestes dades no és que això és dolent o és bo. El missatge de les dades és que hem de conèixer aquestes realitats sense enganyar-nos per poder després transformar-lo, perquè el valor de la cura hauria de ser primordial, perquè nosaltres som aquí perquè algú ens va cuidar en el seu dia. Llavors, per tant, no pot ser que el valor relacionat
tant amb la cura de persones petites com de persones dependents, recordem sempre que som una societat que progressivament envellirà cada vegada més, ha de ser primordial. Ha de ser primordial perquè és el propi valor de la vida. Per tant, aquestes estadístiques totes ens acaben sumant l'habitatge, la formació, l'ocupació, les professions, a quin és el valor social que li volem donar i on és que la política pública veritablement té un camí molt potent a recórrer per acabar de transformar aquestes discriminacions que encara es donen. Si parlem de temes de conciliació, doncs en temes de conciliació les dones ens han explicat obertament que tenen moltes més dificultats a conciliar la vida familiar, personal i professional que no pas els homes. I quan parlem de polítiques de conciliació, a mi sempre m'agrada afegir-hi tot el tema de la corresponsabilitat. És a dir, la corresponsabilitat és compartir de manera responsable el que passa a la cura dels nostres fills o filles, també la cura de les persones grans, de la llar, etc. Per tant, aquí sí que identifiquem que, tot i que ens agradaria que això fos unes imatges molt característiques, malauradament, en termes generals, no és pas el mateix comportament davant de la responsabilitat a la llar dels homes i de les dones. I encara vam anar a preguntar més coses. Què vam preguntar? Vam preguntar d'entrada si la maternitat o la paternitat ens havia afectat a la nostra vida. I fixeu-vos, amb un elevat 82,5% ens informa que no ha afectat mai davant de pràcticament un 60% de les dones, que ha hagut poca afectació. Però si comencem a mirar els colors damunt, a les dones que han dit que sí que els hi afecta i que els ha afectat la seva maternitat són tota la resta de percentatges. Em seguiu? I en canvi, en termes del col·lectiu masculí, ens han dit que, per exemple, molt, únicament un 1%. Per tant, de què ens informa això? De que inclús la pròpia reproducció de la vida, el fet de ser mares o pares, no és únicament vinculat a un tema de permís de maternitat aquests 4 mesos, sinó com acaba afectant després en el nostre desenvolupament professional, formatiu, etc. Per tant, aquestes són unes gràfiques molt interessants perquè ens parla molt de què és el que ens dificulta encara a nivell de desigualtat o de discriminació de gènere. Fixeu-vos, per exemple, a la primera. Què és el que més ens dificulta d'una escala de l'1 al 10? Totes les dones, amb totes les característiques, amb totes les variables que vam utilitzar, a la cura de fills, en les tasques de la llar, amb totes puntuàvem sempre més alt. I per què puntuem més alt? Perquè ens agrada fer tot això? Perquè ens agrada cuinar? Perquè ens agrada... Algunes sí que ens agradarà cuinar, o algunes sí que ens agradarà fer algunes tasques de la llar. No és pas dolent. Què és lo dolent? Lo dolent és que es pensi que les dones, pel simple fet de ser dones, hem de reproduir determinats rols i que se sap que una societat molt més sana és una societat aquella que és molt més inclusiva. I una societat molt més inclusiva és una societat on els rols, tant a les empreses privades com a dins de casa, són rols molt més igualitaris. Perquè nosaltres no, pel simple fet de ser dones, sabem posar rentadores, com pel simple fet dels homes, saben canviar rodes. De la mateixa manera que això seria un prejudici sexista, això resulta que al llarg de la vida nosaltres ens ho trobem moltes vegades. Per tant, aquestes qüestions ens acaben informant després d'un altre tema. Quin és el tema? Si jo estic treballant fora de casa i estic treballant dins de casa i que sapiguem, aquí a Granollers també teniu 24 hores cada dia, que no s'ha pogut allargar molt més el dia, resulta que si a més volem descansar una mica, allò de dormir i dutxar-nos i poca cosa més, ens queda molt poc temps lliure. I què significa tenir poc temps lliure? Significa perdre's altres coses, com perdre's, per exemple, poder participar políticament a la teva ciutat, perquè no tens molt temps. Poder no participar o participar menys en activitats culturals, formar-te molt menys, fer esport, anar a caminar o fer un cafè amb unes amigues o amb qui vulguis, que això també és gaudi. Per tant, quan nosaltres fixem la mirada de gènere al mercat de treball, a les formacions, a l'habitatge, a tot, és per visibilitzar que les discriminacions són moltes vegades invisibles
fins i tot als nostres ulls. M'explico? És a dir, no ens adonem del que ens està afectant el fet d'haver nascut dones o haver nascut homes en aquesta societat que encara ens socialitza de manera diferent, fins que arriba un punt o arriba un moment en què dius és veritat, m'he quedat sense temps. I per què m'he quedat sense temps? Perquè resulta que sóc la directora general de casa meva, perquè tot ha de passar d'alguna manera per les meves mans i, a més, faig tot el que puc i més en el mercat de treball. Sí? Per tant, és aquí el que és interessant, visibilitzar que aquesta descripció de rols és una descripció de rols que l'hem après, perquè la societat no es fa sola, la societat la fem cadascú de nosaltres, i cadascú de nosaltres pot fer que aquestes relacions igualitàries siguin, a còpia de fer-les cada vegada més evidents, sigui una societat molt més inclusiva. Perquè què passa si em quedo sense temps i no puc conciliar? Doncs, d'entrada, que moltes vegades no puc ni practicar esport si és que volgués. Sí que és cert que hi ha temes a nivell d'esports, aquí a Granollers ha sortit que Déu-n'hi-do el que es practica, vull dir que és una dada molt positiva, perquè a més de practicar esport és salut, són relacions socials, és a dir, tot el que es vincula a través de l'esport, i això és important i a més es donen dades positives tant pel comportament de les dones com dels homes. Però també és veritat que no farem tot el sant dia esport, sinó que podem fer altres coses i que a còpia de quedar-nos amb menys temps, això ens provoca una certa insatisfacció. Sí? I aquesta certa insatisfacció és més evident amb les dones que amb els homes. Tenim menys temps i quan ens adonem que ja no tenim temps és quan comencem a sentir que quelcom ens ha passat, no sabem com hem passat de l'A al B, però resulta que estem a l'escenari B i ens hem quedat sense temps. O el poquet que tenim, ara ben bé no sabem com ubicar-lo. I això és important perquè, clar, nosaltres quan ens sentim insatisfetes perquè ens hem quedat sense temps o el poc temps que tenim no ens dona per gaire, resulta que per què és, bàsicament? Perquè estic molt lligada a tasques domèstiques o a la cura de persones dependents. Ja tornem a ser. Sí? Ja tornem a ser. Perquè he de cuidar dels meus petites, dels meus pares, mares, sogres o el que sigui, o pot ser també que et toqui cuidar petits i grans alhora. Sí? I aleshores què acaba passant? Que això genera una insatisfacció perquè cada vegada ens quedem amb menys temps i clar, els homes també us quedeu sense temps. També us quedeu sense temps. El que passa que per característiques diferents, majoritàriament els homes es queden amb menys temps i per tant també us ressentiu que us agradaria disposar de més temps personal, però també perquè està molt vinculat a la feina. Sobretot aquestes característiques de molta presència a les feines. Sí? Molta presència. Aquí no hem portat més estadístiques per no donar-vos tantes dades i marejar-vos. Però, per exemple, una dada molt important aquí a Granollers és que les dones superem a nivell formatiu lleugerament els homes, a nivell, per exemple, de grau universitari. Sí? I en diferents targets d'edats són més les dones que estudiem a nivell de grau, a nivell universitari. I resulta que ara que ja hem arribat a nivells potents formatius, després no s'acaba veient més o menys equilibrat en el mercat de treball. I no només no s'acaba veient equilibrat, sinó que després els homes acaben estudiant més. És a dir, nosaltres arribem a un punt que deixem d'estudiar, quan hem tret el grau o el màster o una especialitat específica, i després resulta que els homes continuen, de vegades, alguns perfils professionals, continuen formant-se. Perquè tu puguis formar-te amb una edat adulta significa que has de disposar de temps, a part de ganes i moltes altres coses, però d'entrada has de disposar de temps. Sí? Per tant, el motiu de la insatisfacció, i que per això ens pot donar també reflexió, és que majoritàriament per les dones és que estem sobrecarregades de responsabilitats a la llar, més la combinació del mercat productiu, i en canvi en els homes és molt més per un tema de responsabilitats en el mercat de treball. Sí? Per tant, en temes d'activitats esportives és lògic, si la majoria dels homes disposen d'una miqueta més de temps, doncs també és lògic que aquest temps, entre altres activitats, també les puguin dedicar precisament a l'esport. És cert que, com veieu a la primera de les gràfiques, no hi ha gaires diferències de gènere, tot i que sempre els homes acaben menys. La segona, acaben practicant més activitats esportives. Per no menjar-me molt més el temps, només comentar-vos ja les últimes de les dades, i és que ens parla que en un 22,5% de les dones i un 32% dels homes
creu que no hi ha cap desigualtat de gènere. I això podria ser una dada important, és a dir, no hi ha cap desigualtat de gènere, sí, pel 32% dels homes de Granollers i el 22% de les dones, però també podem fer una resta del 100. És a dir, la resta sí que ens han contestat que és evident que tant a través de l'educació dels seus fills o filles, a través de la cura dels seus pares o mares, a través del comportament que acabem tenir després a la formació o a la nostra feina, sí que es visibilitzen que encara hi ha desigualtats i que aquestes desigualtats, a còpia de no treballar-les, si intentem fer veure que no existeixen, les desigualtats continuaran reproduint-se. És important ser-ne conscient de que el nostre rol de gènere, el fet d'haver nascut nena o nen en aquesta societat i haver-me socialitzat ja amb una sèrie de rols, fa que després el comportament social és el que és. I és important ser-ne conscients de que les coses poden canviar i que precisament, fixeu-vos aquí, per nosaltres les dones l'accés a bones condicions laborals en un 47% hem dit que no tenim la mateixa igualtat. Que som conscients que no podrem accedir amb les mateixes bones condicions que els nostres companys o, per exemple, als llocs de decisió i de poder. Nosaltres som conscients, ja ho sabem, que hi ha percentatges molt elevats que ens estan dient que sí que hi ha diferències i que les diferències bàsicament s'estan donant amb aquestes dues esferes, que és l'esfera productiva i l'esfera reproductiva de la vida, que sempre intentem fer veure que estan separades, però que en el fons estan, evidentment, molt interconnectades. A nivell de violència masclista, ens han contestat, fixeu-vos, un 12,7% de dones i un 9% per arrodonir d'homes que han conegut recentment un cas de violència masclista. Aquestes dades no és per generar alarma social ni molt menys. Aquestes dades és per evidenciar que, malauradament, la violència masclista és present a la nostra societat i que calen molts recursos, però sobretot un dels primers recursos és la conscienciació ciutadana. Per més serveis que obrim, per més professionals que estiguin abocats amb circuits molt potents, cal que nosaltres ens hi sentim part de la comunitat. Si tu t'hi sents part de la comunitat, intervindràs de manera molt més activa quan t'assabentes que hi ha un cas de violència masclista, per exemple. Per tant, el 12% de les dones i el 9% dels homes identifiquen o han conegut algun cas de violència masclista recentment a Granollers. I a més, s'identifica que la primera cosa que faríem seria trucar als cossos de seguretat. En primer lloc, els Mossos, evidenciem molt clarament que si passa un cas de violència masclista trucaríem als Mossos i després la resta, la policia, els telèfons d'emergència, etc. I això encara ens informa d'una altra cosa, sense fer alarma social ni molt menys. Ens informa que la violència masclista sovint pensem que és aquella violència física, el cop de puny, allò que es veu, sí? Perquè tu truques ràpidament als Mossos quan ha hagut una cosa en què s'ha sortit. Però encara cal aquesta sensibilització d'entendre que la violència masclista té moltes cares i que la cara física i sexual, malauradament, són les que es poden evidenciar o es poden objectivar en un moment donat. Però hi ha la violència econòmica, la violència de les emocions, hi ha la violència psicològica, i que són temes que, a còpia de fer-ho amb conscienciació ciutadana, serà com podrem començar a superar-ho. Totes les activitats, això és molt positiu, i els serveis del CIR i de les polítiques d'igualtat han sortit molt ben valorades, són conegudes i han sortit molt ben valorades. I les dues que més és, d'una banda, el Dia Internacional de les Dones, o el Dia de la Dona, i també el Dia contra la Violència Masclista. Són les activitats que tant homes com dones coneixen molt més aquí a la ciutat. Fixeu-vos, són les dues primeres columnes. Les coneixen molt més i, a més les puntuen de manera positiva. Després, una altra dada interessant a poder compartir. Com ens informem? Vosaltres ja ho sabeu, no?, com us informeu. Però com ens informem? Doncs hi fem aquesta relació, veiem que una de les principals canals és el butlletí municipal, la televisió, el Tot, Granollers, la web i el 99. És a dir, aquests són els principals fonts d'informació que tenim. I això és important conèixer-ho, perquè si la gent s'ho llegeix, si les persones ho tenim present,
és un molt bon canal també per anunciar totes les activitats, les xarxes, les associacions que hi ha a la ciutat. I per cloure, perquè ja m'he menjat el temps i després obrirem un torn de paraules. Què volem proposar? Doncs volem proposar, a través de les conclusions, tant qualitatives com quantitatives, un dels temes és treballar amb els joves i els adolescents, és a dir, treballar amb la generació que ens va precedint, perquè és molt important identificar que cada vegada s'estan observant comportaments més masclistes entre els joves i entre els adolescents. I això ens hi pertoca i és una corresponsabilitat que tenim com a societat, és a dir, són els que començaran a créixer, o són els que estan creixent, vaja, són els que començaran a assumir rols de responsabilitat. Per tant, és important no pensar que les noves tecnologies ens han portat comportaments més violents. No, les tecnologies estan al servei de com jo les vulgui utilitzar. Per tant, és molt important que visibilitzin per part de les administracions, de les entitats i del nostre comportament individual que defensem valors igualitaris. És el nostre exemple el que veritablement farà que molts joves es quedin sense aquest comportament. Ha de ser el nostre exemple quotidià i diari el que realment comenci a treballar uns valors molt més igualitaris, perquè el que estem veient, i és un tema que preocupa tant a nivell educatiu com d'altres, és la involució que hem fet en termes de joves. I com no m'estaré amb totes i cadascuna, únicament després us recordo que una altra de les propostes i de les conclusions és precisament avançar en polítiques d'apoderament i lideratge en femení, precisament per combatre encara més la violència i promoure un canvi en l'esfera laboral, és a dir, és gràcies al propi apoderament que podrem no només combatre temes de violència, que podrem posar els límits, sinó que a més podrem, fer-nos un espai molt més igualitari en el mercat de treball. Per tant, una de les últimes ja per tancar aquest primer abordament de dades, era important dir que s'ha de convertir, que de fet l'administració ja ho és, però encara l'administració ha de continuar sent pionera en ser exemplificadora de lideratge de polítiques igualitàries i que les polítiques igualitàries ja no és pensant per les dones, sinó que les polítiques igualitàries és posar l'accent amb les dones i els homes, perquè si veritablement volem una societat més equilibrada i més inclusiva, necessitem relacions molt més igualitàries. Així que moltes gràcies per la vostra atenció i ara sí que... Sí, hi havia molta gent. Hola, bona tarda a tothom. Avui és un dia personalment per mi important perquè avui presentem un estudi com no havia la ciutadania de Granollers que pensa respecte a les polítiques d'igualtat, com percep la ciutadania les coses que s'estan fent. Per tant, el títol que li hem posat és Coneixent la ciutadania de Granollers, la realitat de les dones i els homes, i un grup focal de 10 persones representants de la ciutat. A part també ha treballat en tot aquest que formen part del grup de treball de polítiques d'igualtat. Amb aquest estudi de gènere, és a dir, aquest estudi ens servirà primer per posar tots els indicadors en l'Observatori de Gènere que estem elaborant en l'Ajuntament i saber que a l'hora d'aplicar en transversalitat, és a dir, cadascuna de les coses que surten aquí van adreçades a cada un dels serveis. És veritat que és aquest estudi i també a la Blanca Moreno, que és la sociòloga que s'ha encarregat de ser la que ens ho explicarà. Moltes gràcies. Sí, no? Sí, moltes gràcies.
començar amb un agraïment, per suposat, l'agraïment a la Diputació per liderar aquesta història i per fixar-se en la nostra feina i, a més, per encoratjar-nos amb aquesta afirmació de que ens seguiran. Estem encantats de que segueixin la nostra feina i estem encantats també de ser un municipi que avanci d'una manera substancial al capdavant d'una història tan essencial com és la lluita per la igualtat. I també un agraïment a l'equip que ha fet l'estudi, que ha estat fantàsticament explicat. Després vaig tenir ocasió de llegir-lo i vull agrair les aportacions i les reflexions que hi ha en aquest estudi, que convido tothom a fer-se el seu. I dues referències personals abans d'entrar en la intervenció. La primera és que hi ha un altre sociòleg a la sala, que és el regidor d'Educació, Francesc Caroles, que ens ajuda també a llegir les coses des d'aquesta perspectiva. I també hi ha a la sala la Mònica Llorente, que va ser la regidora que va començar aquesta història i a la que jo vull també agrair molt especialment l'aportació que feien el seu dia i l'aportació que segueix fent avui des d'altres instàncies de la societat. Deixeu-me començar amb 3 bones notícies d'aquest cap de setmana i una molt mala notícia. Les bones notícies és que per primera vegada la penya barcelonista de Granollers té una dona de presidenta. Sembla una cosa baladí i no ho és. I, òbviament, des del punt de vista, em va satisfer el poder felicitar la Vanessa Cano per ser la primera presidenta dona d'una entitat com aquesta i alhora per engruixir un nucli encara massa petit de presidentes d'entitats en una ciutat que, entre altres característiques, té això, una societat civil ferma, forta, organitzada, estructurada, però que encara està molt allunyada dels termes d'igualtat als quals crec que hem d'arribar. Aquesta és una bona notícia. L'altra bona notícia, vam celebrar, hem parlat d'esports, efectivament Granollers és una ciutat molt esportiva i amb molta presència de la dona al món de l'esport, guanyada a pols, com sempre. En tot cas, la Granollers Cup es va celebrar, com molts de vosaltres sabeu, a la ciutat, que segur que aquí ho sabeu perfectament, 5.400 persones, nois i noies d'entre 10 i 20 anys van venir a jugar amb bola a Granollers i gairebé la meitat eren homes i gairebé la meitat eren dones. No vam arribar a la igualtat, però faltava poquet. I també una bona notícia aquest cap de setmana, el responsable, parlem molt d'handbol, en aquest poble és el que tenim, el responsable de l'handbol femení a Granollers, el Club Balma Granollers, em deia que l'any que ve en tots els àmbits que van des de l'AVI fins a juvenil, per primera vegada, jo diria que a la història, tindrem el mateix número d'equips masculins que femenins. També sabeu que en Divisió d'Honor, que som l'únic club de l'Estat que té l'equip masculí i femení a Divisió d'Honor. Aquestes són les bones notícies. La mala notícia és que això sigui notícia. Aquesta és la pèssima notícia, que jo hagi de felicitar a la Vanessa Cano per ser presidenta de la penya barcelonista de Granollers com a gran novetat. Ens sembla que és l'evidència que estem molt lluny d'allà on hem d'arribar. Per tant, aquests estudis, aquestes anàlisis ens serveixen per veure aquelles coses que van bé, però a mi, essencialment, el que m'agrada és veure aquelles coses que no van prou bé. És evident que hi ha un objectiu, que el nostre programa d'actuació municipal del govern de la ciutat té la igualtat com un dels grans objectius i, per tant, aquest estudi ens serveix, sens dubte, per veure on tenim les mancances i, per tant, quines són les polítiques públiques que hem d'implementar per anar reduint aquestes mancances i per anar avançant cap a l'objectiu desitjat. Òbviament, això es fa a través d'un pla d'igualtat, que és un pla que ja tenim a la ciutat, que hem de revisar i que revisarem a partir del mes de setembre i que aquest instrument que ens heu facilitat i que us agraïm és, sens dubte, cabdal per promoure els debats que han d'haver-hi al voltant d'aquesta història. Perquè, òbviament, el camí, l'únic camí possible és el camí de l'educació, és el camí del compromís públic, l'educació entesa no només com allò que fem a l'escola, sinó entesa com allò que fem a la ciutat. Nosaltres tenim un objectiu estratègic a Granollers, que el definim a la nostra plaça estratègic, que és ser una ciutat educadora, vol dir educar a cada racó de la ciutat, i des del punt de vista de l'educació, sens dubte, és el nostre gran instrument, és la nostra gran esperança. L'educació i la participació. Per avançar no n'hi ha prou amb la bona intenció
d'un govern, sinó que només es pot avançar en el moment en què aquest compromís és públic i col·lectiu. I per tant, la feina d'avançar en aquest pla d'igualtat no és una feina només de l'administració, sí que l'ha de monitoritzar i l'ha d'impulsar l'administració, però el que es tracta és d'aquest debat, d'aquesta reflexió, i siguem tots i totes presents, que siguem capaços tots plegats de posar-hi la màxima intel·ligència possible i la màxima participació possible. Compromís col·lectiu, feina de tots i totes, és l'única manera d'avançar. Deixeu-me afegir una reflexió que permeteu-me fer de sociòleg aficionat. I de sociòleg aficionat i de persona que fa alguns quilòmetres i que alhora té l'obligació i l'honor d'assistir a molts actes. Mireu, una de les coses que més valoro en aquests mesos finals de curs, en què hi ha 1.000 finals de cursos de centres cívics, de voluntariat, etc., és poder palesar una evidència. Les dones, en aquests processos de participació i voluntariat, estan al capdavant dels homes per una distància de 80-20. Això ens ho hem de dir i ho hem de palesar. Parlar de voluntariat al voltant de les escoles, el voluntariat educatiu de la ciutat. 120 voluntaris i voluntàries, jo crec recordar aproximadament, el Francesc em corregirà, però devíem ser aproximadament unes 100 dones i uns 20 homes. Tallers dels centres cívics, 95 dones, 95% dones, 5% homes. En aquest procés de construcció de la societat del futur, del present, a partir de l'activisme, a partir del compromís, les dones tenen un paper cabdal. I està bé que ens ho diguem. I està bé també que animem els homes a ser una mica més actius. Està bé que ho fem. Voluntariat del xiprer, 3/4 del mateix. Podríem fer una llista del voluntariat de la ciutat i veuríem que aquesta part més disposada a donar part del seu temps, del seu saber, de la seva força, de la seva capacitat, està amb les dones, i està bé també que això algun dia ho escrivim. Perquè, primer per incentivar els homes també a lluitar per la igualtat en aquest tema, que estaria bé. I en segon lloc per reconèixer un paper central a la construcció de la societat que volem, que és una societat que té aquests valors, la cooperació, la capacitat de compartir el voluntariat, que són valors essencials per una societat més justa i més solidària. I per tant està bé que a l'hora d'analitzar els hàbits dels homes i les dones també remarquem aquest rol, aquest paper central de les dones en la construcció d'aquesta societat més justa i més igualitària. Efectivament, reclamava un paper de lideratge de l'administració local. Nosaltres sí que intentem parlar de paritat sempre que podem, i jo crec que l'exercim. El govern de la ciutat té 6 homes i 6 dones, i l'alcalde, que desempata, però és un accident, no? En tot cas, la paritat com un element cabdal per fer, sens dubte, una millor administració més vinculada a la realitat de la societat. No hi ha cap altra manera. Els governs o s'assemblen a la societat o acaben sent poc útils a la societat. I per tant, des d'aquest punt de vista, la paritat és un factor essencial també en la construcció d'aquest ideari que passa per parlar i apostar per una permanent relació entre govern i ciutadania, una governança compartida en la que, si no hi ha paritat, molt difícilment els governs poden respondre. Gràcies per la feina, i en tot cas estem a disposició de tots vosaltres. Em sembla que hi ha previst un torn, sí? Si us ve de gust, un torn de preguntes. Fer 2 preguntes. Un moment, Bernat, per molts anys, és el seu aniversari. S'acosta als 40, Gràcies. Bueno, a veure què en pensàveu de 2 propostes. Una d'elles és la de que els permisos de maternitat siguin una data i sabem el que és. Jo personalment suposo que segurament compartiria aquesta idea amb els dels presents. No m'ha sorprès de la reflexió, pregunta en aquest cas, en compte
que ha sortit en aquesta situació, que té una data, insisteixo. Que és des de la nostra socialització primària que nosaltres inscrivim els valors. Nosaltres naixem mascles i femelles, però no ens comportem. I és gràcies a aquesta socialització que nosaltres ens fem homes i dones. I per tant, aquesta ètica que tenim amb els petits i les petites és clau. És a dir,